La meva infància va ser, jo crec que tinc molt bon record de la meva infància, va ser, la recordo amb tendresa. Érem 3 germanes, jo era la petita de 3 germanes, la petita de 7 cosines, així que tenia totes les grans que estaven per mi, jugaven molt amb mi, era molt divertit, érem molt familiars i tinc un molt bon record d'aquella època de la meva vida. L'educació que em van donar els meus pares, jo penso que va ser sobretot ficant en valor l'esforç que fas en el teu dia a dia, no? O sigui, sí que és veritat que, evidentment, suposo que com tots els pares, els resultats acadèmics eren importants, però sobretot ficar en relleu l'esforç, no? I el ser perseverant, intentar donar el màxim, en positiu, sempre. No recordo uns pares castigadors o què va, o sigui, és que a més no sé, no recordo ni que m'hagin castigat mai, o sigui, però sí, penso que si hagués de dir-te un valor és l'honestedat i l'esforç. Molt bona. Sí, jo tenia molt bona relació amb el meu pare i amb la meva mare. La meva mare doncs, era potser més carinyosa, més tendresa, més el que coneixem avui com mama gallina, no? O sigui, ens cuidava molt a l'estrès, molt atenta. Per sort, la meva mare no treballava a nivell professional i per tant ens dedicava dedicació absoluta. I el meu pare treballava molt, es va dedicar a molts càrrecs públics que va tenir en aquell moment, a part de la seva feina i un negoci familiar, però tot i així molt present a casa. Recordo molt quan ens reuníem les cosines, fos festa major d'Andorra o festa major de la Massana, que anàvem totes unes a casa dels altres i sempre intentàvem fèiem molta pinya, fèiem jocs de teatre, fèiem espectacles amb tota la família, era molt divertit. Bé, no ho sé, això els hauries de demanar a les meves amigues, com era d'adolescent. Molt sociable, sempre he sigut molt sociable, crec que això ningú m'ho negarà. Jo recordo que aquella època tenia com 2 grups d'amigues molt importants, per una banda les de l'escola, per una altra banda les de natació. Jo havia fet natació al Club Natació Serradell i a la Federació Andorrana de Natació i era una època molt sacrificada perquè ens aixecàvem a les 5:30 del matí, treballàvem de 6 a 8 amb el bas, de 6 a 8 del matí i de 6 a 8 de la tarda, però alhora un ambient molt sa, molt divertit, molt companyerisme, molt xulo. I a l'escola jo anava al gener i també tinc superbons records del gener. O sigui, va ser una etapa molt maca, vaig estar allà fins als 16 anys. És una pregunta que m'han fet moltes vegades i sempre la responc de la mateixa manera. O sigui, realment jo m'agradava molt medicina per la tele. O sigui, a l'època, quan jo era petita, es va ficar de moda Urgències, perquè ho dic en castellà perquè la mirava a TV1, que la feien els dimarts a la nit. Quan era més petita, a TV3 feien a cor obert. I la veritat és que, tot i no tenir cap mena de vinculació familiar al respecte, sempre em va cridar molt l'atenció i aleshores és veritat que vaig tenir els típics professors que t'animaven una miqueta en el sentit de a priori tu pots, tu tens capacitat, va ser una miqueta així i el curiós del cas és que quan vaig passar batxillerat al Sant Armengol, que ja no era el gener, et feien passar una mena de test psicotècnic. Jo recordo un test llarguíssim, jo juraria que tenia més de 500 preguntes allò, o sigui, era tremendo. I quan ens van donar els resultats em van dir que la psicòloga em va dir que medicina potser tenia un caràcter una miqueta dur per plantejar-me la medicina i que seria més interessant o més adequat pel meu tarannà que em plantegés tipus direcció d'empreses o alguna més relacionat amb el món econòmic financer. Fins fa poc havia pensat que aquesta dona no estava del tot equivocada, perquè de fet va ser quasi un challenge, va ser un repte, perquè va ser, sí, no puc fer medicina, doncs ara faig medicina, vaig entrar, la nota em va donar la nota i he sigut molt feliç com a metge i m'agrada molt la meva feina, penso que és un privilegi, però és veritat que d'alguna forma o d'una altra he acabat dirigint una empresa. O sigui, tan equivocada no anava. Doncs mira, vaig fer tota la carrera de medicina a Barcelona i en aquell moment m'agradava molt la neurologia, sincerament. Com m'apassionava molt la neurologia.
Però pel meu tarannà, que és una persona molt sociable, que empatitzo molt, vaig pensar que la neurologia, en bona part, i potser estic equivocada, però que en bona part era una branca, una especialitat molt degenerativa de la medicina i que no sabria si seria capaç com a persona de gestionar això al llarg dels 40 i pico d'anys de vida laboral. I la ginecologia, tenia una part que em va agradar molt, que és que era medicoquirúrgica, o sigui, tens la part clínica de diagnòstic, però també la part quirúrgica, i això no n'hi ha gaires, i pensar que tenia que fer només quiròfan o només part clínica no m'agradava que tingués les dues vessants, i dins de les que tenia les dues vessants em va resultar la més interessant perquè l'acompanyament a la ginecologia a nivell humà és molt agraït. Bé, perquè quan em vaig formar a l'especialitat al nostre hospital hi havia molt volum de patologia mamària on em vaig formar i realment va ser un camp que em va fascinar i alhora em va generar, com a dona, em va generar un cert neguit de dir trobo que està com poc, com dir-ho, em va donar un punt així una miqueta feminista de pensar que estava com poc estudiat pel gran impacte que tenia en aquell moment. És veritat que crec que molta gent devia caure en això, però en 10 anys o en 15 anys tots els tractaments del càncer de mama han estat una revolució brutal. Actualment el 80% de les dones amb càncer de mama sobreviuen i va ser bàsicament arrel d'això, va ser en aquell moment que em vaig donar compte, quan vaig arribar aquí a Andorra, tot i que m'agradava molt, doncs em vaig trobar més frenada perquè l'hospital tenia les eines que tenia i d'aquí també ha vingut una miqueta el fet de voler impulsar la unitat de mama. Clarament, al país, no? O sigui, jo quan vaig estudiar, clar, medicina l'acabem que tenim quasi 30 anys, no? I és el moment que et planteges si vols tenir una família a la vida o no vols tenir una família, no? I comences a fer aquests plantejaments més existencials. I vaig pensar que Andorra realment era un privilegi poder tenir una família a Andorra, no? Després de viure molts anys a Barcelona, que és una gran ciutat i que per l'època que hi vaig viure m'encanta i em fascina, i soc una gran amant de Barcelona, però a l'hora de tenir una família hi ha certs aspectes d'aquest país que som uns privilegiats, no? Des de la seguretat ciutadana a poder triar qualsevol sistema educatiu que el que més et planteges és quin idioma vull que aprengui el nen, no? Tots els sistemes educatius que tenim a dia d'avui són bons, la sanitat és un luxe i el país a nivell de natura, no? Els que ens agrada molt la muntanya és un privilegi. Jo crec que durant el Covid tots ho vam apreciar molt, no estar en una jungla d'asfalt. El primer record d'etapa universitària va ser el dia de la matrícula. Quan vaig arribar allà em vaig donar compte que allà hi havia els empollons de totes les classes, que va ser on m'he anat a ficar, i això no dura 3 ni 4 anys, sinó que en dura 6. Se'm va fer com molt costa amunt en aquell moment. I en canvi, a poc, evidentment, quan vas conèixer els teus companys i tot, jo tinc un molt bon record de l'època universitària, molt bon record. Tinc molts amics que els mantinc encara a dia d'avui d'aquell moment, encara que exercim en àmbits i llocs diferents, però sí, tot. Des de com ens ajudàvem a les pràctiques, com me'n recordo les pràctiques de farmacologia que havies de matar els ratolinets i jo això no volia matar els ratolinets i algú els matava per mi i tal i qual. I després, evidentment, les èpoques de sortir de festa, els dijous de festa universitària i pujar al cap de setmana i alguna que altra enganxada amb els meus pares perquè potser no pujava als apunts per estudiar el cap de setmana i me n'anava a esquiar i no ho entenien perquè feia medicina i això ho recordo molt d'aquella època, que tenia-los que explicar de dir no, és que jo necessito fer un break, el cap de setmana és per fer un break, per estar amb els meus amics, per anar a esquiar o per anar a la muntanya a l'estiu i ja està. Bé, jo crec que una de les virtuts que té la ginecologia en aquest país és que hi ha un gran sentit d'equip. Quan vaig arribar, la veritat és que no m'ho van vendre així i després de 10 anys crec que justament som un equip que també no importa l'edat ni importa si treballes amb uns en una consulta o amb els altres, sinó que sempre ens hem ajudat
I crec que això és un dels punts forts que hi ha aquí. Hi ha hagut èpoques molt difícils, hi ha hagut èpoques que estaves de guàrdia dia sí i dia també, perquè érem 3 ginecòlegs a fer guàrdies, i això va ser molt complicat, i jo penso que en aquest sentit hem evolucionat molt positivament. Ara som bastants més ginecòlegs dels que érem fa 5 o 6 anys. Podem donar millor servei a la població i s'estan fent passos importants en especialització. Tenim la doctora Cano, que s'està especialitzant més en diagnòstic prenatal, que té l'especialització en l'ecocardio i en patologia mamària, i el doctor Álvarez, per exemple, també, que està més especialitzat en temes d'endometriosi. Estem intentant crear un equip que sigui multidisciplinari i que puguem oferir diferents coses a diferents patologies a les pacients. Sí. Sí, és difícil trobar metges aquí a Andorra, sí, és una realitat que ja fa uns anys que dura, no és nova, no és de que jo estic aquí, ni és un diagnòstic que he fet jo estant aquí, sinó que ja fa molts anys, crec que potser abans eren més especialitats més puntuals, però ara cada cop s'està posant més de relleu que és un mal generalitzat dins de la medicina. Bé, aquí això va ser un altre repte. Això em van trucar un dia el doctor Avellanet i el doctor Fran Garcia, els dos que jo els tenia com el doctor Fran Garcia i el doctor Avellanet. Eren dos clàssics del país, per dir-ho així, amb molt bona reputació. I em van proposar que entrés al Col·legi de Metges amb una nova junta amb ells, també una miqueta per ajudar a dinamitzar, a canviar una miqueta la perspectiva que havia, o la trajectòria que havia portat al Col·legi de Metges fins al moment. I em va enriquir, bé, més que enriquir, em va ensenyar moltes coses, que de vegades quan ens queixem com a metges a la nostra consulta i veiem les coses tan clares, un cop topes amb tot el marc legal, legislatiu, convenis, cas, ministeri, marc regulatori, tot això, les coses no són tan fàcils ni tan ràpides. I això em va quedar clar. De vegades, abans de tenir aquesta experiència, criticaves i pensaves, i com és que no fan això, i com és que no fan allò altre? I quan t'hi trobes en primera persona, evidentment, canvia la perspectiva. Bé, jo crec que hi va haver la llei de professions sanitàries, professions titulades de la salut, que es va aprovar el desembre del 2022. Va ser una llei on vam tenir que consensuar moltes opinions de tots els col·legis professionals de l'àmbit de la salut, des dels metges passant per infermeria fins a psicòlegs o podòlegs. Crec que alhora va ser molt enriquidor, perquè coneixes altres perspectives, no només la que nosaltres tenim. Per exemple, nosaltres tenim molta manca de professionals, però en canvi amb les altres professions això no es ve i tenir que explicar i tenir que tothom consensuar les diferents necessitats i opinions en un mateix text legislatiu i amb els interessos de govern, evidentment, o del Consell General, no va ser fàcil, però va ser molt enriquidor. Espera, que m'he escoltat una cosa. També en l'àmbit del Col·legi de Metges, jo vaig entrar al Col·legi de Metges, que era l'octubre o novembre del 2020, estàvem en plena pandèmia, i evidentment treballar colze a colze amb el Ministeri de Salut, organitzant diferents escenaris, diferents eines per donar resposta a una pandèmia, doncs evidentment també va ser quelcom que, des de llavors, a la carrera mai m'hagués imaginat, ni a la carrera ni a l'especialitat, ni un any abans tampoc, segurament, no? Però sí, va ser just en aquell moment, i bé, el fet de treballar colze a colze al Ministeri va ser intens, però molt enriquidor. Bé, aquesta no em va costar gaire, perquè el partit del govern, Demòcrates per Andorra, ja ho tenien al seu programa polític, que era l'ampliació cap a un nou hospital. Això és un repte molt important i necessari. Tenim calculat que més o menys a uns 6 anys vista el ritme de creixement poblacional saturem l'hospital, per tant és una necessitat molt important. D'altra banda, intentar conciliar el compte propi i el compte aliè a nivell mèdic al SAS, és a dir, quan tu entres a treballar al SAS com a metge, pots treballar com a assalariat o bé com a un metge compte propi, és a dir, autònom, amb un conveni amb la CAS. I aquestes dues figures estan molt aïllades. Llavors és intentar trobar punts en comú i intentar
que les dues se sentin parts del SAS, perquè vam arribar a un punt on el metge per compte propi, tot i que és extremadament necessari pel SAS, doncs es va desvincular molt, diguéssim, a nivell de compromís amb el SAS. I un dels reptes era també intentar reconduir aquesta situació. Què més? Bé, hi ha temes, potser, el que hem parlat, de la unitat de mama, no només de mama, sinó que també m'agradaria crear-ne una de pròstata, poder recuperar la cirurgia prostàtica aquí a Andorra, implementar la cirurgia robòtica. Aquest any, o a finals d'aquest any, la idea és poder generar un àmbit, un dispositiu d'oncologia on hi hagi en la mateixa ubicació tenir els facultatius, els psicooncòlegs, l'hospital de dia, amb infermeria, tot junt, de tal forma que tant l'usuari estigui... Bé, que sigui medicina centrada en l'usuari, en el pacient. No que hagi d'anar a consultes externes o a l'hospital o a la Menjú, que estigui tot allà preparat per quan arribi l'usuari poder-lo atendre. I moltes altres. A la meva pissarra hi ha 41 punts. Així que ho deixarem amb aquests 3 o 4, perquè si no ens mengem tot el temps d'entrevista. El que més em va impactar, que les mateixes dificultats que jo podia tenir a la meva consulta les tenia el SAS a gran impacte i a gran escala en el sistema sanitari a Andorra. Això és el que més em va impactar. Pensava que el SAS, o sigui, tot i haver estat cap de servei, pensava que el SAS tenia moltes més facilitats de les que jo em vaig imaginar i al revés. O sigui, m'ha donat la sensació que... O sigui, ara tinc la sensació que el SAS té moltes més dificultats. O sigui, les mateixes que jo, però evidentment multiplicades per 1000, no? Perdó, i també et diré, aquí a Andorra és històric que hi ha una part de la població que sempre havia negat la necessitat del SAS com a instrument de la sanitat d'aquest país. Com a cap de servei això ho vaig ficar en dubte, tot i que és quelcom que s'ha sentit tota la vida d'una part de la població d'aquest país, però ara que estic com a directora general no veig que el Ministeri pugui assumir això amb prou independència com requereix, que es desvinculi a nivell polític si no hi ha un SAS. La més complexa des de la meva vessant jo crec que ha estat la gestió del comitè d'empresa, molt sindicalitzat. A mi això és el que més m'ha costat. Hem fet moltes coses, hem creat la unitat de mama, estem creant... Ara traslladarem salut mental al ròdol, hem hagut d'afrontar diferents canvis de caps de servei, implementar moltes coses, però la que més m'ha costat, o la que més m'està costant per gestionar, ha estat el tema del comitè d'empresa extremadament sindicalitzat. Has d'assumir que mai... Prendre decisions en un lloc com el SAS, i imagino, no he estat mai a govern, però m'imagino que deu ser similar, quan tens un impacte sobre tanta gent, al final has d'assumir que has d'intentar fer, evidentment, el que està dins el marc legal, en primer termini, i en segon termini el que, d'acord a la teva consciència, sigui el que toca, perquè mai plourà a gust de tothom. Mai hi haurà una decisió que tothom t'aplaudeixi i has de ser molt conscient de que quan tu prenguis una decisió pensant-te que és la millor, que te l'hauràs treballat moltíssim, que te l'hauràs de dormir, sempre hi haurà una part de la gent que o no serà prou, o es podria haver fet millor, o està mal fet directament, encara que tu t'hagis deixat allà a la pell. I això és una de les coses que vaig aprendre ja al Col·legi de Metges, però aquí més, perquè potser el Col·legi de Metges era més petitet i aquí, evidentment, doncs clar, qualsevol decisió que prens pot impactar en 1.380 persones. Penso que és molt important mantenir una certa activitat perquè et permet certament un vincle amb el dia a dia hospitalari, evidentment, i amb els problemes del dia a dia. Quan no hi ha aquesta vinculació, o te l'has de buscar, estan molt ben relacionats, i tenim gent amb molta confiança que realment estigui en el dia a dia hospitalari, o és que si no, no m'imagino una altra forma de gestionar, perquè evidentment, és el que et deia abans, la cosa més petita que a tu se't pot haver passat per alt, o que ni t'ha arribat i que la gent assumeix que sí, perquè clar, és la direcció i la direcció s'entera de tot. La direcció s'entera del que arriba, m'entens? I jo intento que el meu dia a dia em permeti encara, no vull que sembli com el jefe infiltrado, el programa aquell, però sí que et permet detectar
problemes o situacions que es poden millorar. Doncs, com et deia, l'ampliació de l'hospital va ser un dels punts importants que jo vaig ficar sobre la taula quan vaig arribar. No és només mèrit meu, sinó que molta gent era conscient d'aquesta necessitat. Càrrecs que són directius meus i que ja formaven part de l'antiga direcció van transmetre-ho així previ a les eleccions i ja estava en el programa electoral, però el mes i mig de començar a estar jo aquí, el que vam demanar va ser que els caps de servei i els caps d'àrea fessin com una mena de recollida de necessitats, que ens presentessin quines necessitats tenien de creixement, assumint que el creixement poblacional aniria entre 100 i 110.000 ciutadans en aquest país i sent conscients que evidentment tenim 8 milions de turistes flotant cada any, que també té el seu impacte en el dimensionament de l'estructura hospitalària. I vam recollir totes aquestes necessitats, nosaltres ho tenim tot dimensionat i ara estem veient com podem aterrar el fet de licitar-ho conjuntament una miqueta entre territori, perquè serà un projecte que a nivell d'infraestructura ha de portar al Ministeri de Territori i a nivell de necessitats s'ha de capitanejar des del Ministeri de Salut i SAS. Llavors estem aquí en aquest punt. Bé, el SAS té molts vincles amb centres hospitalaris externs, tant a França com a Catalunya. Som uns privilegiats, perquè els nostres vincles estem parlant d'Hospital Clínic, Sant Pau, Sant Joan de Déu en pediatria, que és top mundial, Vall d'Hebron, amb alguns aspectes, i centres privats com poden ser el General de Catalunya o la Tecnon. I la part francesa també tenim accés a l'Oncopole de Toulouse, a Rangueil. De fet, a França podríem anar a qualsevol centre públic francès i tindríem cobertura. És un privilegi i això ens dona una sortida de cara a la manca de recursos que podem tenir, no tant ja en aquest cas de metges, sinó recursos que no podem desenvolupar, perquè evidentment, per exemple, oncologia neurològica, o sigui, un tumor cerebral en tenim 1, 2 o 3 a l'any, i no puc tenir un neurocirurgià aquí per operar 2 tumors a l'any, perquè això tu has de tenir un mínim de praxis en el dia a dia per poder garantir èxit en els resultats. I aquests convenis penso que són un privilegi per tots els ciutadans. Ara, nosaltres fem el conveni assistencial i després ha d'anar a la casa al darrere a fer el conveni econòmic. I això de vegades ens fica una miqueta de traves, no? Perquè per nosaltres potser seria la millor part assistencial, doncs de vegades tenim que empènyer una mica la cas i justificar molt les coses, que també és normal, perquè ells han de garantir que les coses es fan al màxim d'eficiència per assolir aquests convenis. La nova àrea de salut mental infantojuvenil era quelcom molt necessari. De fet, des de fa un parell o 3 d'anys a Espanya l'especialitat de salut mental s'ha dividit en 2. Ja no és tot psiquiatria, sinó que hi ha psiquiatria d'adults i psiquiatria d'infantojuvenil. I des del moment que fas el MIR són 2 especialitats diferents. I perquè el tipus de patologia que afecta a un infant o a un adolescent és bastant diferent de la que afecta un adult, tot i que algunes pot repetir, però habitualment els trastorns del neurodesenvolupament, evidentment, on es detecten i on es fa més reforç és en l'edat infantil. Per exemple, d'altra banda, tenir un trastorn bipolar en un nen de 10 anys és raríssim. Llavors, aquí hi ha el tema que s'ha fet la desvinculació i que era molt necessari. Aviam, hi ha 2 tipus de metges, amb tot el respecte, els que fan guàrdia i els que no. La guàrdia és el que més impacta en la teva conciliació familiar de lluny. I un metge que no fa guàrdia pot tenir molta assistència, però també pot tenir molta càrrega a nivell de consulta o a nivell d'hospitalització i molta intensitat en el seu dia a dia, però la guàrdia, el fet de tenir que estar fora de casa, desvincular-te, i en funció del que et deia abans, hi va haver una època que nosaltres fèiem guàrdia dia sí, dia també, perquè érem 3, i quan no estaves de guàrdia estaves de retaguàrdia, i després tornaves a estar de guàrdia, i així anàvem, saps?
I evidentment això crema molt. Jo en aquell moment ni tenia parella ni tenia fills, gràcies a Déu, però quan vaig ser cap de servei va ser una de les coses que vaig voler que canviés, que incrementessin el número de professionals, perquè inclús pot fer, això jo penso que és una part que és molt important de cara a generar un burnout en el professional, que cremis el professional perquè al final estàs sacrificant tota la teva vida personal per poder donar sortida a la teva vida professional, i no tant a la teva carrera professional, sinó a l'assistència del dia a dia, perquè que jo faci més guàrdies a mi no em pujarà, no m'ascendiran els càrrecs, sinó que estic donant sortida a una necessitat que hi ha en el país. Però clar, quan renuncies i renuncies i renuncies i renuncies a la teva vida personal, doncs evidentment això arriba un moment que et crema. I aquest és, o sigui, el que hem de, per cuidar els nostres sanitaris, el que hem de fer és que les guàrdies, tot i sabent que són part de la nostra obligació, perquè són metges o sanitaris, han d'estar en una mesura justa per poder permetre la conciliació familiar i la laboral. Bé, doncs, en el context demogràfic és el que comentàvem abans, no? Amb aquest creixement poblacional que hem tingut els darrers anys, doncs, a uns 6 anys vista l'hospital en pràcticament tot, menys la UCI, jo crec que tota la resta quedaria saturat, per tant és necessari l'ampliació. I a nivell de l'envelliment de població, penso que és molt important la tasca que està fent la doctora Heras i el seu servei d'envelliment i salut per informar i intentar prevenir de cara que sigui un envelliment amb una qualitat de vida òptima, no? És allò típic que diem de no sumis anys a la vida, sinó vida als anys. Doncs hem d'anar per aquesta línia, tothom ha de ser conscient que envellir està bé, però envellir amb qualitat de vida, perquè si deixes de ser independent, que tornes una persona dependent, depens dels teus fills per sortir a passejar, depens dels teus fills per sortir a comprar, depens dels teus fills per menjar, arriba un moment que inclús la salut mental d'aquests pacients minva, no? O d'aquests ciutadans. I crec que aquesta labor que s'està fent des d'Envelliment i Salut, la doctora Heras i el seu equip, doncs és molt important en la prevenció clínica com en la prevenció física, d'intentar potenciar una certa activitat física, uns consells nutricionals, per envellir amb qualitat. Bé, no ho sé si la gent no valora suficient la feina que fa un metge. En tot cas, sí que et diré, puc primer parlar del SAS, el que et deia abans. Jo molts cops havia sentit gent dient que no, el SAS no hauria d'existir, el SAS s'hauria d'aniquilar, això és una despesa. I aquesta mateixa gent que deien això, ara que els ha tocat ser pacients del SAS, ara tot són paraules bones, no? I ho celebro perquè al final, quan a tu et fa falta un recurs sanitari, passes com a pacient i només són paraules bones, doncs està clar que vol dir que al final la feina s'està fent bé i que el SAS té raó de ser. I que la gent sigui capaç de canviar de parer és molt interessant. Pel que fa als metges, jo penso que a la gent li costa molt empatitzar amb la intensitat i la càrrega que té estar tractant amb vides de gent, encara que et sembli un simple constipat. Darrere un simple constipat et pots trobar un càncer de pulmó. Vas amb una bronquitis així light i acabes amb un càncer de pulmó. Vas amb un mal de panxa i acabes amb un càncer d'ovari. La càrrega que hi ha aquí darrere de responsabilitat i emocional, doncs de vegades a la gent li costa molt de ser conscient del que per nosaltres també suposa. Però bueno, està dins de la nostra professió i cadascú té les seves coses, bones i dolentes. Bé, doncs sobretot l'exposició pública, que és veritat que com a presidenta del Col·legi de Metges ja en vaig tindre molta. Jo soc molt recelosa de la meva intimitat, de la meva vida, i això la veritat és que no ho porto massa bé, i a més soc una persona molt impulsiva i de difícil control emocional. Per tant, la gent, quan em veuen pel passadís, m'és molt difícil mentir, jo soc molt sincera. O sigui, ni et mentiré, i per desgràcia, degut a aquesta impulsivitat, tampoc no podré molts cops filtrar el que no hauria de dir. Només en l'àmbit de guàrdia. Només en l'àmbit de guàrdia i de vegades alguna consulta, evidentment, d'alguna amiga o amic que s'han quedat embarassats i que els faria il·lusió que els fes la primera eco o alguna cosa d'aquestes, doncs evidentment en aquest àmbit, de forma absolutament no lucrativa, sinó per amistat, doncs sí que ho faig, o alguna consulta de segona opinió del meu gine m'ha dit, la meva gine m'ha dit, tu què en penses? Doncs això sí, però ja està. La guàrdia. Mira, sí,
Una que vaig aprofitar ara, vaig a ficar el barret de metge, no? I com a lliçó de vida, el més important és que per tot allò que hi hagi revisió, cribatge o prova diagnòstica, que la gent s'ho faci, sisplau. O sigui, que és desolador quan una persona que està rebent la carta de ministeri per fer-se mamografies cada any t'arriba a consultar amb un càncer que fa 3 anys que s'hagués pogut diagnosticar i en aquell moment era curable i després no ho és. O la noia jove que fa 5, 6, 7, 8 anys que no es fa una citologia perquè tot bé i arriba i té una lesió important. O tot allò que hi ha prova diagnòstica de cribatge i que a més la salut pública d'aquest país, gràcies a Déu ens ho paga, que la gent es faci la prova. Això és el més important, perquè és, com a metges, la impotència que sents de dir, de veritat, algo que t'estan enviant a casa la carta, que està pagat, que està 100% finançat, que només era que demanessis l'hora, sisplau. I de vegades és veritat que en aquesta etapa de la vida, sobretot en les mamografies, agafa gent amb moltes responsabilitats a nivell laboral, a nivell de família, de vegades es fan càrrec de gent dependent, com dèiem abans, i no tenen temps per ningú. O sigui, només per elles, des de no tenen temps. Doncs que aquestes dones facin una lectura inversa i que es dediquin un quart d'hora a fer-se la mamografia perquè després guanyaran molt de temps, moltes vegades. Doncs la coherència, la honestedat, l'esforç, penso que són valors molt importants. La coherència perquè no li puc exigir a un càrrec intermig una responsabilitat que jo soc incapaç d'assumir. O sigui, jo no li puc dir a un càrrec intermig obre expedients, obre no sé què, si jo no ho faig. O en el cas de la honestedat o la transparència, doncs això, quan algú et pregunta alguna cosa, en la mesura del que tu puguis explicar, ser sincer. Això penso que ha sigut molt important de cara a la gestió inclús que he fet amb el comitè d'empresa. Crec que aquesta transparència, aquesta sinceritat, el voler aportar o informar als treballadors de la meva visió de les coses, crec que ha sigut bastant clau a l'hora de gestionar. Doncs espero que estigui ple de metges, que tinguem metges per tot arreu, que ens obrin metges, amb un hospital nou, ampliat, amb uns serveis d'atenció domiciliària encara més importants dels que estem iniciant ara mateix, que també és un recurs superimportant en l'àmbit de la medicina de medicina interna, de pal·liatius, d'envelliment i salut, que la gent no li faci por poder-se curar a casa, amb totes les comoditats que tens a casa, perquè en aquells casos que el metge ho indica i ja es pot fer, doncs és un privilegi. Jo espero que estigui així. És el que m'agradaria. No sé si és com serà, però és el que m'agradaria. Tinc un fill. El Jan, sí. Molt. És com estar de guàrdia 24 hores al dia. No valores el que han fet els teus pares per tu fins que un mateix és mare o pare. Dones compte, no? Amb un fill vaig que trec la llengua, ma mare amb 3 no sé com s'ho va fer. Doncs apel·lant a la paciència de la meva parella. I evidentment tinc molt de recolzament, bueno, és que no recolzament, és que és 50-50, o sigui, el Marc i jo, en aquest sentit, doncs, si ella ha de baixar el nen o anar-lo a buscar, és que ho fem per igual, amb les feines de casa, doncs, també ens ho repartim, vull dir, sí, no, bàsicament l'únic secret és aquest, i intentar que si tens un mal dia a la feina, que això em costa molt, per això dic que la paciència de la meva parella, doncs arribar a casa i intentar-ho deixar a la porta, però la teoria és molt maca, aplicar-ho és més difícil. Pobret, sí, tot el dia diu, vaig a treballar. Entre el seu pare, jo i els avis, jo crec que pobre nen, si alguna cosa li ha quedat clar amb 3 anys de vida és que treballar és important. Però sobretot l'esport. L'esport penso que és... Té 3 anyets, no els té encara, i li fem fer esquí, li fem fer bici, li fem fer natació, el portem al parc, li hem muntat una mena de rotllo per escalar a casa, ell, els altres no, evidentment, està a la seva mira, impulsiva, que ja t'ho he dit diverses vegades, extrovertida, resilient, sincera i molt sociable. Crec que més o menys cap aquí seria una bona descripció. Impuntual, si les meves amigues veuen això.
Un dia de festa, però sempre estem fora de casa, perquè el Marc i jo som molt d'estar fora, de fer coses a l'aire lliure, amb el Jan, doncs si és a l'hivern intentem anar a esquiar o a fer trineu o alguna activitat de neu, si és primavera, doncs la muntanya o buscar bolets o el que sigui, o fer alguna barbacoa amb els amics, o sí, a l'estiu, evidentment, si pot ser platja, platja, vull dir, sempre estem intentant buscar activitats a l'aire lliure, això és el que... i sociables, a poques, són molt sociables. Jo sempre ho he valorat molt, tant aquí a Andorra, a muntanya, com quan vaig fer l'especialitat, que la vaig fer en un lloc de platja, el fet de poder estar en contacte amb la natura i poder sortir d'una guàrdia, aquí no, però ja sí, i anar-te'n a la platja i desconnectar i, no sé, la natura em dona molta tranquil·litat, molta pau interior, no? Aquesta mena de torbellino intern que tinc, que quan vaig acabar l'especialitat em van definir com un torbellino també, la natura com que em calma, em transmet aquesta tranquil·litat que a mi em costa tant de trobar. No, no. De fet, aprens a viure, però també la ginecologia és molt així, perquè fins fa 5 anys no hi havia dia de guàrdia, et trucaven per un part d'una pacient i tenies que venir. Acabes integrant això a la teva vida, d'una forma o d'una altra. I a vegades són les 11 de la nit i estic fent feina, estic contestant WhatsApp, o estic contestant mails urgents, o bé, perquè l'endemà al matí qui sigui que arribi que s'ho pugui trobar. Però, gràcies a Déu, les tecnologies d'avui en dia et permeten poder compaginar molt més. Doncs abans de ser mare, sí. Abans de ser mare, sí. Des que he estat mare, no. Els primers 3 anys de vida del Jan han estat, jo crec que del Jan i de qualsevol nen, els primers 3 anys són molt demandants. I potser ara, quan començarà l'escola i potser alguna activitat extraescolar, doncs aleshores hi podré recuperar una miqueta de temps per mi, però entre la feina, la cobertura de guàrdies i tenir, anar a comprar, quan no és la roba és el menjar, quan no... Vull dir, és que se te'n va el temps i és difícil. Abans sí, abans practicava, ja et dic, esquí sí, que sí que continuo fent, muntanya també una mica, però abans que me n'anava a nedar o me n'anava a fer rando, ara no. Mira, potser sí, potser hagués tornat una miqueta més tard a Andorra. Sí, és veritat que en el seu dia jo vaig tenir molta pressa a voler tornar a Andorra i és veritat que potser m'hagués agradat fer un any de fellow, no sé, a Estats Units o a Gran Bretanya o alguna cosa així, potser sí. La maternitat, sens dubte. Sí, perquè trasbalsa la teva vida, i més això que et dic, soc espontània, impulsiva, improviso, doncs amb un nen això no es porta, és molt difícil ser així i tenir un fill, i llavors has de marcar unes rutines, uns horaris, tampoc ser superestricte, perquè és bo que els nens també tinguin certa plasticitat, però sí, clar, és un repte molt important. Sí. No, jo penso que ja... Penso, potser li he vist amb alguna pacient, però crec que empatitzava bastant amb les pacients en general, en aquest sentit. Sí que és veritat que els primers parts que vaig fer just al tornar de la baixa de maternitat, jo era com molt freda, no amb la pacient, sinó amb la situació, amb analitzar i interpretar la situació, era sota cavall o rei, o sigui, no hi ha més, i m'han explicat això i esto és lo que hi ha. I aleshores, en aquell moment que hi pot haver algun part, que hi ha alguna cosa que gira una mica, aquí sí que he empatitzat més amb la pacient i amb el marit, o amb la parella o l'acompanyant que hi hagi. Si és una persona que són 2 dones, són 2 dones, igual. Però vull dir que abans jo era en plan, esto és lo que hi, i ara intento traslladar aquesta informació en el moment del part una miqueta més de tendresa, que potser abans era més de blanc o negre i ja està. I ara això sí que ho he canviat. Ui, sí, molts, torno a viatjar. Viatjar era la meva passió i ara doncs viatgem, però jo era molt de viatges llargs, en temps i en distàncies, i m'agrada molt conèixer cultures noves i sí, llavors això, per mi això no tindria fi. De fet, molts cops penso, si faig un viatge a l'any i em queden uns 40 anys de vida,
Si és que hi ha 300 i pico països al món, és que jo no em quedarà, hauré vist molt poca cosa. No? I és com un neguit que tinc a dins moltes vegades.